però també l'arrelament de la pràctica esportiva a pobles i ciutats, enriquint persones, teixit associatiu i ciutadania, converteix l'esport en un reflex de models socials i alhora genera models socials. I és des d'aquests models que reflexa i que genera que el món esportiu ens planteja reptes envers la diversitat. Perquè planteja estereotips de gènere i lògiques binàries que porten a la invisibilització, si no directament a la discriminació, de la diversitat sexual, afectiva i de gènere. Però també gràcies als models que genera, l'esport pot i ha d'esdevenir un gran aliat justament per visibilitzar la diversitat i fins i tot anar més enllà i no només integrar-la, sinó sobretot naturalitzar-la. I en aquesta tasca, el món local, el més proper a la ciutadania, hi té un pes cabdal. Per això ho reiterem, la benvinguda a aquesta jornada sobre l'àmbit esportiu local i la diversitat sexual i de gènere, reptes i aliances. Una jornada que serà enregistrada i posteriorment publicada a la web de la Diva, a la web LGTBI de la Diva. Malauradament, la situació provocada per la Covid que ens ha abocat aquest format de jornada no ens permetrà tenir torns de preguntes, però sí que podreu fer arribar a través del xat comentaris, suggeriments, dubtes, que mirarem de traslladar a les persones que faran les ponències de la jornada al final de cada bloc. I comencem amb unes paraules de benvinguda d'Alba Bernosell, diputada delegada de Polítiques d'Igualtat, i Alfred Vega, president de l'Àrea d'Educació, Esports i Joventut de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia, gràcies, Emma. Molt bon dia a tots i a totes. És un plaer donar-vos la benvinguda en aquesta jornada que, com bé sabeu, cada any organitzem des de la Diputació de Barcelona en motiu del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Enguany hem volgut centrar el debat i la reflexió, com es comentava, perquè, en definitiva, debat i reflexió és el que ens agrada fer amb aquestes jornades i compartir, en com treballar la incorporació de la diversitat afectiva, sexual i de gènere des del món local a l'esport, aportant coneixement, bones pràctiques i experiències des de l'àmbit local. I ho fem amb el convenciment que treballar pels drets de les persones LGTBI és treballar pels drets de tots i totes nosaltres i és fer dels nostres pobles i ciutats llocs millors on viure, municipis diversos, plens de riquesa i llibertat, amb el respecte a l'altre com a eina clau per la convivència i la cohesió. Com bé sabeu, l'esport és molt present en la nostra societat, en tots els àmbits. I tot i els avenços aconseguits en matèria de drets LGTBI i la incorporació de la mirada de la diversitat sexual i de gènere, la pràctica esportiva segueix presentant diverses dificultats per a les persones LGTBI. I per això hem de treballar conjuntament per promoure una pràctica esportiva local que incorpori el respecte absolut a totes les persones i a la diversitat sexual i de gènere. Només un exemple que coneixeu bé. A molts dels adolescents i joves que practiquen esports en petits pobles i ciutats no se senten segures ni segurs a l'hora de sortir de l'armari pel temor a viure situacions de bullying, de fòbia. I podríem posar molts altres exemples, en parlareu. Des de la Diputació de Barcelona, això sí, volem posar en valor la feina realitzada i el treball realitzat des dels municipis. Podem dir amb orgull que cada vegada són més els municipis que aborden polítiques transversals LGTBI i ho fan amb el treball conjunt amb professionals, ciutadania i sobretot amb associacions i entitats, que són claus i han estat claus des dels inicis en la defensa dels drets de les persones LGTBI i en l'articulació de xarxes de suport i cura per a totes aquestes persones i per a tots nosaltres. Des de la Diputació de Barcelona seguirem treballant intensament en polítiques LGTBI per contribuir a la millora dels serveis i programes que s'ofereixen des dels municipis, posant, com sabeu, a l'abast dels ens locals suports específics de sensibilització econòmics, plans locals, formació o suport també a les entitats del territori, sempre amb una mirada transversal i des dels diferents àmbits,
i serveis, com estem fent avui aquí. Aquest any hem organitzat aquestes jornades conjuntament amb la gent d'esports, amb l'àrea d'educació, esports i joventut de la Diputació. Agraeixo des d'aquí al seu diputat president la seva implicació i lideratge i la feina de l'equip tècnic de les dues àrees en l'organització d'aquestes jornades, en l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social i, com he dit, l'àrea d'educació, esports i joventut. I des d'aquí també agrair-vos a tots i totes les participants que ens esteu acompanyant avui i els que ens seguireu virtualment en un futur i en els propers dies. I molt especialment també a totes les ponents i els ponents que heu acceptat participar i compartir les vostres experiències, que de ben segur seran exemples a seguir. Hi ha molta feina feta, però en tenim molta més per fer. Així que junts i juntes avançarem més i millor en aquest camí cap a la igualtat real de drets i deures, també. Perquè sense igualtat i respecte no hi ha llibertat. Així que moltes gràcies i tingueu bona jornada. Doncs moltes gràcies, Alba Barnosell, diputada delegada de Polítiques d'Igualtat, i ara l'Alfred Vega, president de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut de la Diputació de Barcelona, ens dedicarà una Càmera. Sí, bon dia a tothom, a tots els que ens seguiu i a tots els que feu possible també aquesta jornada. Estaré observant que tinc un problema en la càmera. Espero... Sí, ja estem tots. Bé, estava dient sumar-me també als agraïments que feia la diputada Alba Barrosel i agrair la vostra presència, de tots els que feu possible aquesta jornada i de tots i totes que ens seguiu també des dels vostres municipis. En aquesta jornada, des de la Diputació de Barcelona, volem generar un espai de reflexió i intercanvi de coneixement sobre com treballar la incorporació de la diversitat afectiva, sexual i de gènere al món esportiu local, aportant bones pràctiques i experiències des de l'àmbit local. La jornada és continuació dels actes del Dia Internacional de l'Orgull Lèsbic, Gai, Trans i Bisexual i Intersexual que van commemorar dilluns passat. I també forma part de la campanya És l'hora de continuar, engegada l'any passat a la Diputació per impulsar els ens locals de la província de Barcelona a la commemoració d'aquesta data, dotant-los d'eines per sensibilitzar el conjunt de la societat, dissenyar i implementar programes i accions transversals per garantir els drets de les persones LGTBI i lluitar contra la LGTBI-fòbia, on l'esport hi té molt a dir. Efectivament, l'esport, més enllà dels seus beneficis físics i psíquics, de millora integral de la salut i de ser una eina educativa de primera magnitud, esdevé també una potentíssima eina d'integració social. En aquest sentit, des de l'àmbit d'esports, hem definit com a objectiu estratègic de desenvolupament del Pla d'Acció de Mandat 2023 un concepte clau: garantir el dret universal de l'esport per a tothom, en equitat i afavorint la inclusió social, sense barreres ni discriminacions en relació a la diversitat sexual de les persones. Aquest objectiu estratègic està directament relacionat amb dos dels objectius de desenvolupament sostenible definits per la ONU. Concretament, en el número 5, aquell que ens parla de la igualtat de gènere, i en el 10, que ens parla de la reducció de les desigualtats. Vull aprofitar aquesta intervenció per explicar alguns recursos adreçats als ens locals que oferim des d'esports, com els programes esportius, en ajuts econòmics a programes d'activitat esportiva continuada, que posen especial atenció als col·lectius en situació de vulnerabilitat, els assessoraments també d'activitats esportives que incorporen la perspectiva de gènere a l'oferta d'activitats esportives locals i la recent
contractació d'un estudi de recerca que farà la diagnosi de la perspectiva de gènere al sistema esportiu local, incloent també els perfils de les dones i del col·lectiu LGTBI. Vull anar acabant aquestes paraules posant de manifest que aquesta jornada suposa una oportunitat per remarcar la importància que el sector de l'esport té en la societat. Atesos els creixements índexs de pràctica regular, el 70% de la població més gran de 16 anys i la seva visibilitat també a nivell comunicatiu, així també com per contribuir a erradicar situacions de desigualtats de les persones LGTBI i la necessitat també d'adoptar mesures d'equitat en el potent teixit associatiu de la nostra demarcació de la província de Barcelona, format per prop de 6.000 entitats esportives. Espero que en la participació de molta gent aquesta jornada us pugui ser útil i podem continuar avançant en un tema de desigualtat que ens afecta també a tots i totes. Moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Alfredo Vega, president de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut de la Diputació de Barcelona. I ara passem a la conferència per un esport amb orgull i lliure de l'LGTBI-fòbia, sobre la qual podeu fer-nos arribar preguntes i comentaris a través del xat i mirarem de traspassar-los al final al seu ponent, el Toni Travieso Rodríguez. Ell treballa com a docent i investigador a la Universitat Politècnica de Barcelona, però en Toni Travieso està aquí avui, sobretot perquè també és vicepresident de l'Associació Esportiva Panteres Grogues i secretari d'organització de l'Agrupació Deportiva Ibèrica, més coneguda com a ADI. Tanmateix, Toni Travieso és membre del Consell Nacional LGTBI i del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona. Benvingut, Toni. Moltes gràcies per ser aquí i endavant. Doncs moltes gràcies, Emma. Moltes gràcies en el meu nom en particular per ser convidat a aquesta jornada i per descomptat en nom de les dues associacions que represento, en nom de la Agrupació Deportiva Ibèrica, de l'ADI LGTBI+, i del Club Esportiu Les Panteres Grogues. En el dia d'avui, bàsicament, us volia parlar de... en primer lloc, volia començar amb una pregunta, que si existeix LGTBI-fòbia al món de l'esport, que espero amb la meva xerrada poder contestar-la. Després, sobre l'estat de la legislació que existeixen a tot l'estat espanyol i en particular a Catalunya, sobre les accions que fem des del teixit associatiu que existeix a tot l'estat per combatre la LGTBI-fòbia que existeix a l'esport. Després us comentaré també des de les associacions què fem com a bones pràctiques i per acabar demanaré una mica a les administracions i sobretot a totes les que estan aquí què creiem nosaltres des de les associacions que ens podeu ajudar. Començaré per una reflexió que ha fet el periodista Alberto Barbero en el diari Marca fa uns dies. És una entrevista a un futbolista d'un equip del nivell. Evidentment, la identitat d'aquest futbolista no apareix enlloc. I aquest futbolista planteja que sempre, coincidint amb la Setmana de l'Orgull, i precisament ara que estem a la Setmana de l'Orgull, sempre hi ha algun periodista o alguna persona propera al seu entorn que coneix la seva orientació sexual que li demana que surti de l'armari. Aquesta demanda es fa cada any i ell també reflexiona sobre que, evidentment, no existeix cap jugador de futbol de primera divisió que s'hagi declarat gay obertament, que això, evidentment, no pot ser, ja que per estadística algú ho hauria de ser. Durant molts anys s'han organitzat en el futbol, sobretot, moltes campanyes en contra del racisme, com la que ha organitzat ara, per exemple, la UEFA, però cap en contra de l'homofòbia o de la LGTBI-fòbia en el món del futbol, per exemple.
Maricón continua sent la paraula insultant que en molts estadis li grita a la gent, crida a la gent als diferents esportistes. Es confonen drets humans i política, per exemple, amb l'impediment de que s'il·lumini amb la bandera de l'Arc de Sant Martí un estadi, com ha passat fa uns dies. També molta gent li reclama que surti de l'armari, posant una mica el focus en ell o en gent com ell, i no posant-lo sobre les institucions que no afavoreixen aquestes sortides de l'armari perquè hi puguin haver més referents en el món de l'esport. També diu que, evidentment, li agradaria poder sortir de l'armari en pau i llibertat, però això li comportaria molts problemes amb el seu club, amb els patrocinadors i fins i tot amb la hinchada. I, per últim, diu que ojalà no se juzgara l'amor. Aquestes són coses que ens han de fer reflexionar sobre aquesta situació i ens porta a fer-nos una pregunta. Existeix LGTBI-fòbia al món de l'esport? Doncs jo us donaré 5 exemples. 3 que potser són una mica més antics i 2 que estan bastant en el candelero en l'última setmana. En primer lloc, el primer futbolista professional, Jacint Faxano, que va sortir de l'armari, va acabar suïcidant-se, com ja sabeu. Arrel d'això, el 19 de febrer es va declarar com el Dia Internacional en contra de la LGTBI-fòbia al món de l'esport, al món del futbol, concretament. Després tenim atletes com la Cáceres Semenya, que és intersexual, que té problemes en la seva participació en els Jocs Olímpics, perquè, evidentment, els seus cromosomes no són els que, en teoria, haurien de ser. I més proper tenim a l'estat espanyol, a la corredora de tanques, María José Martínez Patiño, que l'any 1985, en un control aleatori de sexualitat, va sortir que els seus cromosomes eren el XY i no el XX, com hauria de ser una persona, una dona. La Federació Espanyola va intentar pactar una retirada honrosa amb aquesta atleta, que sempre s'ha mantingut en que ella va néixer dona, que ella és una dona, i que, evidentment, no havia de fer cap retirada honrosa, ni de cap tipus. Això va ser un escàndol internacional important que va acabar, fins i tot, amb la carrera d'aquesta corredora. Després, fa pocs dies, el 23 de juny, la UEFA va prohibir la il·luminació de l'Allianz Arena a proposta de l'alcalde de Berlín amb la bandera de l'Arc de Sant Martí. Aquesta prohibició va ser arrel d'un partit que s'havia de jugar entre les seleccions d'Alemanya i Hongria. Com sabeu, Hongria fa poc ha fet una llei en contra de la comunitat LGTBI i, evidentment, la UEFA va dir que ella s'havia de mantenir neutral en l'àmbit polític i fins i tot en l'àmbit religiós. Arrel d'això també, el capità de la selecció d'Alemanya, el Neuer, portava el seu braçalet, l'Arc de Sant Martí, en un partit també que s'estava jugant ara fa pocs dies, i també la UEFA va obrir un expedient en contra seva, que per sort ha acabat en no res, per tota la influència i tota la pressió que han fet des de totes les associacions i tots els governs a la UEFA. I una altra vegada la UEFA a confondre el que són ideologia política, ideologia partidista, amb drets humans. Per sort, no totes les notícies són dolentes. Fa pocs dies, el dia 29, 6 dies després d'això, el capità de la selecció d'Anglaterra, Harry Kane, sí que lluïa el seu braçalet de capità a l'Arc de Sant Martí. Una mostra més de suport al nostre col·lectiu i en contra de la llei hongaresa. En aquest cop, sembla que la UEFA ja ha pres la lliçó i no s'ha pronunciat en contra. Per totes aquestes raons, doncs, per sort, a l'estat espanyol existeix tota una mena de legislacions que han anat fent totes les comunitats autònomes, fins ara, fins i tot l'estat espanyol, que fa un parell de dies ha tret una llei, i l'ADI, l'Agrupació Deportiva Ibèrica, ha creat l'Observatori per a la Diversitat del Deporte, que té com a funcions ajudar a tramitar denúncies de casos de LGTBI-fòbia i transfòbia, sobretot al món de l'esport, analitzar també la legislació o l'estat de les legislacions existents a tot l'estat espanyol i també ha fet un ADI baròmetre per testejar una mica l'estat d'opinió de les persones membres de l'ADI. Us parlaré bàsicament de la segona funció, que és l'anàlisi de la legislació. Com sabreu, des de l'any 2009, la Comunitat Foral de Navarra va treure la primera llei per recolzar la lluita de les persones o els drets de les persones de la comunitat LGTBI fins a la llei aragonesa de l'any 2008, passant pel 2014, on la comunitat catalana va treure la seva llei 11/2014, on es parlava bàsicament dels drets, de preservar els drets de les persones LGTBI.
Doncs des de l'ADI hem fet una anàlisi d'aquestes lleis, tenint en compte diversos arguments, com ara el reconeixement del dret a l'autodeterminació, el dret a la participació i la competició esportiva segons la identitat de gènere, la implantació de codis ètics i plans o protocols contra la discriminació, la implantació d'òrgans competents i consultius, la col·laboració amb les entitats i clubs esportius LGTBI inclusius, la formació, la informació i la sensibilització i fins i tot parlar també d'un règim sancionador. Doncs aquest anàlisi de les diferents lleis de les comunitats autònomes, sempre des d'una perspectiva de l'esport, és la que hem fet des de l'ADI, i com veieu, de les 13 comunitats que tenen legislació, 7 estan aprovades, 5 estan que més o menys han fet alguna cosa o que plantegen alguna cosa des del punt de vista esportiu a dintre d'aquestes lleis, 3 d'aquestes comunitats les hem suspès, perquè no parlen pràcticament de res de totes aquestes coses que hem comentat abans, i després tenim diverses comunitats autònomes que fins al dia d'avui ni tan sols tenen una llei que parli dels drets de la comunitat LGTBI. Pel que fa a Catalunya, sí que disposem d'aquesta llei, com ja hem comentat. És una llei que disposa de cobertura transversal. No obstant això, té pocs capítols orientats específicament a l'esport, amb la qual cosa ens han donat un 5,8, que és un aprovat justet, diguem-ne. Des de l'ADI, des de les diferents associacions, sí que fem diferents coses per combatre la LGTBI-fòbia a l'esport. A més de la creació de l'Observatori per la Diversitat, que us he comentat abans, pues fem programes de formació per a entrenadors i entrenadores i tècnics i tècniques de clubs esportius i poliesportius. Aquests programes, per exemple, van començar a la Comunitat de Madrid, on l'Associació Deporte i Diversitat, que està integrada dintre l'ADI, ha creat o ha començat a crear un equip de formadors per fer formació en tots aquests àmbits. Aquest equip de formadors, fins i tot, que ho fa de manera altruista, ha vingut a Catalunya i hem fet formacions per diferents associacions del teixit associatiu de Catalunya. Aquí a Catalunya es va fer un intent fa 3 anys de començar també aquest programa formatiu, un intent que ha quedat una mica en l'aire i que estaria bé concretar-lo. Després també fem activitats per donar visibilitat a l'esport de LGTBI, ara posaré diversos exemples. Fem xerrades, taules rodones, conferències per tot el públic que sigui interessat en aquesta problemàtica. Promovem una mica la creació de clubs esportius inclusius i fem també activitats de caràcter reivindicatiu. Com veieu, l'Agrupació Deportiva Ibèrica, ADI LGTBI+, està formada per 17 entitats. D'aquestes 17 entitats, 14 són clubs esportius i fins i tot tenim un club esportiu de primera divisió de futbol, que és el Cádiz Club de Futbol. Evidentment, ens agradaria que l'Espanyol, el Barça i el Madrid, per dir 3 clubs, estiguessin integrats, però encara no ho hem aconseguit. Però, com veieu, tenim clubs esportius inclusius de tot el territori espanyol i fins i tot de Portugal. Tenim des de la Comunitat de Madrid, tenim a Astúries, tenim al País Basc i a Catalunya tenim concretament el Club Esportiu Pantera Grogues. El Club Esportiu Inclusiu LGTBI+ Pantera Grogues té per objectiu oferir un espai on lesbianes, gais, bisexuals, transexuals i totes les persones que sentin còmodes, independentment de la seva orientació o identitat sexual, puguin desenvolupar una activitat esportiva, cultural o d'oci de forma lliure, distesa i, sobretot, segura i sense discriminació. Quan parlem de Pantera Groga, venen moltes coses al cap. Per què ens diem panteres? Per què ens diem drogues, per exemple? O fins i tot si en realitat som un club esportiu. La veritat és que som un club esportiu bastant conegut a tota Europa. En primer lloc, som capdavanters de la lluita pels drets de la comunitat LGTBI. Vam ser, per exemple, el primer club esportiu inclusiu que va sorgir al territori espanyol i vam ser els primers en promulgar la creació de l'ADI. I també som famosos perquè tenim esportistes i equips de molta qualitat que allà on anem, a qualsevol torneig esportiu, sempre donem que parlar. Pantera Groga va néixer l'any 1994. Va començar sent un equip de persones gais i lesbianes que jugaven vòlei a la platja amb una pilota groga, per això es diuen Pantera Grogues. Aquesta pilota ens la va donar un equip esportiu d'Alemanya, un equip esportiu gai inclusiu d'Alemanya que ja existia en aquella època. Han passat 27 anys, evidentment, i a dia d'avui estem formats gairebé per 1.200 socis i sòcies. Vam sorgir, és veritat, com un club esportiu,
l'esportiu bàsicament, però a dia d'avui tenim també seccions culturals i d'oci. No obstant, continuem sent un club esportiu inclusiu LGTBI que tenim seccions com ara atletisme, bàsquet, ciclisme, squash, esquí, futbol, natació, natació sincronitzada, tennis, voleibol, voleibol de platja, pàdel, entrenament funcional, entre d'altres. Com a bones pràctiques, i posaré exemples que ha fet o de coses que fa bàsicament Panteres, però serien extrapolables aquestes bones pràctiques a la resta de clubs esportius de la península i fins i tot a l'ADI, podem mencionar que el 2004 es va fer el primer torneig internacional Panteresports, del qual aquest any es farà, si la situació del Covid deixa, evidentment, al setembre, la 14a edició. El 2008, Barcelona va acollir els Eurogames. El 2009, juntament amb ASEGAL, que és l'Associació de Comerciants Gais i Lèsbics de Catalunya, Panteres Grogues va col·laborar en l'organització de les activitats esportives del Pride Barcelona. El 2009 es va celebrar la primera edició del Panteresports, del Dona Esports, de l'esdeveniment que parlem d'aquí una soneta. I també, l'any 2017, Panteres Grogues va ser l'eix fonamental de la celebració del Pride de Barcelona perquè va ser dedicat a la lluita contra la LGTBI-fòbia en el món de l'esport. El torneig internacional Panteresports sempre celebra la tercera setmana de setembre. Es donen cita a la ciutat de Barcelona centenars d'esportistes, sí que han arribat al miler d'esportistes, que venen de tota Europa, per crear un ambient esportiu d'alt nivell i de competitivitat, però sobretot festiu i de celebració i de visibilització de l'esport LGTBI a dintre de la nostra ciutat. Els Eurogames, per exemple, és una competició que fa també a nivell europeu, que fa cada any a una ciutat europea diferent, que va ser acollit per Barcelona l'any 2008. En aquest cas, 5.000 esportistes es van donar cita a la nostra ciutat i més de 35.000 persones van acompanyar aquests 5.000 esportistes. Això va donar molta vida a la ciutat i, sobretot, molta visibilitat a l'esport LGTBI i, evidentment, d'aquests jocs encara se'n parla per tota Europa. Com a bones pràctiques també podem mencionar que en els nostres clubs intentem que els equips siguin mixtos. Per exemple, a Panteres Grogues tenim equips mixtos de vòlei, de natació i de natació sincronitzada. També donem molta importància a l'esport femení. Com sabeu, fins i tot als mitjans de comunicació, cada cop que es parla d'esport d'alt nivell, sempre es parla molt d'esport d'alt nivell masculí i se li dedica molt pocs minuts, molt poc temps, a parlar de les dones. Des de Panteres Grogues i des dels clubs inclusius, intentem donar més visibilitat a les dones en l'esport. I per això, a Panteres, fem un torneig multiesportiu que es diu Dona Esport, que fa cada any, que s'organitzen activitats esportives de tota mena, de caràcter no competitiu per les dones del club, però també per les dones de la ciutat i fins i tot per dones que venen d'altres parts d'Espanya, amb l'objectiu de donar visibilitat a l'esport femení. També intentem visibilitzar l'esport, diguem-ne, que l'esport federat allà on sigui necessari. Si a totes les federacions catalanes, per exemple, tenim equips que competeixen a les lligues regulars, a la federació de vòlei, a la de bàsquet, a la de natació i fins i tot a la de natació sincronitzada. Com veieu, fins i tot aquí hi ha una imatge del Pau Ribas, que és el competidor que participa en les competicions europees, la selecció europea mixta de natació sincronitzada, que és membre de Panteres Grogues i és l'entrenador del nostre equip. Les altres coses que fem per descomptat, i una de les coses més importants, és l'activisme. Lluitem per drets de la nostra comunitat i portem les reivindicacions allà on sigui necessari. Per exemple, cada any Panteres Grogues participa del Dia de la Comunitat Internacional de Barcelona, que organitza l'Ajuntament de Barcelona. És una jornada que s'organitza per tots els immigrants nouvinguts que arriben a la ciutat i Panteres Grogues es planteja sempre com una opció important perquè la gent de la comunitat LGTBI que arriba a la ciutat s'integri a dintre d'aquesta i com una opció, sobretot, a l'oci nocturn. També organitzem, per exemple, això ho fem cada any, per exemple, amb l'Ajuntament de Sabadell i amb altres ajuntaments, amb jornades arrel del 19 de febrer del futbol contra l'homofòbia. Fem partits, etcètera, i estem presents, sobretot, a cada lloc que ens crida. Al Pride de Barcelona, també, etcètera. El lleure és una altra opció bona, una altra bona pràctica que fem des dels clubs esportius inclusius. A Panteres Grogues i als altres clubs tenim, per exemple, seccions culturals com ara teatre, coral, dansa, tai chi, yoga, pilates. Fem festes, trobades, afterworks, etcètera, perquè la gent també tingui un espai segur d'integració.
Què li demanem a les administracions, si aprofitem que tenim molta gent de diferents municipis de Barcelona? Pues li podríem demanar moltes coses, però la primera cosa que li demanem a les administracions és el desplegament de la llei 11/2014. A l'article 10, per exemple, es parla de la formació i la sensibilització. Et diu textualment, al seu punt 1, les administracions públiques de Catalunya han de garantir la formació i la sensibilització adequada dels professionals que fan tasques de prevenció, detecció, atenció, assistència i recuperació en diferents àmbits, com ara l'esport i el lleure. Nosaltres considerem que les fòbies sempre venen de la ignorància i de la por que té la gent a allò desconegut. La ignorància i la por que pugui tenir qualsevol persona envers de qualsevol tipus de cosa i que això, d'alguna manera, acabi sent un motiu de discriminació, s'acaba amb l'educació. I una cosa important que es podria fer des de les administracions és educació. No només als nens petits des de les escoles, des de que comencen l'escola, sinó també a tot el tècnic i tot el personal que participa d'alguna manera o que d'alguna manera pot interactuar en situacions de LGTBI-fòbia en el món de l'esport. Per això, aquesta és una de les coses que li demanem a les administracions. El punt número 2 d'aquest article parla de que s'ha d'impulsar la formació del personal mitjançant, per exemple, convenis de col·laboració. Pues des d'aquest punt, ho volia parlar d'una situació que va passar al voltant de fa 2 mesos aproximadament, on el jugador Víctor Gutiérrez, jugador del Club de Natació Terrassa, que a més és membre de la Junta Directiva de l'ADI i forma part de la selecció espanyola de waterpolo, va ser el primer esportista d'alt nivell en sortir de l'armari, declarar la seva homosexualitat públicament. Doncs aquest jugador, fa un parell de mesos, jugant en contra del Club Natació Sabadell, doncs un esportista li va cridar maricón 2 vegades. La Federació de Natació, la Federació Espanyola de Natació, que és la que porta aquestes competicions, va obrir un expedient que, per sort, finalment va acabar en una sanció a aquest jugador. Però arrel d'aquí, doncs, l'ADI va contactar amb 2 ajuntaments locals de Catalunya per intentar signar un conveni de col·laboració per a lluitar en contra d'aquest tipus de manifestacions. Aquest conveni, com veieu, està borrat el nom de l'Ajuntament, però té data del mes d'abril, i aprofito per fer una estirada d'orelles, encara en juliol no s'ha acabat de signar. Però és important signar aquest tipus de convenis, signar aquest tipus de propostes i posar-nos tots en línia des de les administracions, des dels clubs esportius inclusius i fins i tot de qualsevol club esportiu per lluitar en contra d'aquestes coses. Per acabar, us volia passar aquest vídeo per deixar-vos un missatge que crec que resumeix la situació de la comunitat LGTBI en el món de l'esport i, en conseqüència, evidentment, resumeix la meva presentació. La Clàudia ara es diu Jordi i vol jugar a vòlei. Al Miquel li agrada un company de l'equip de bàsquet, però no li ha dit mai. A la Marta li diuen Marimacho perquè juga a futbol. Maricón continua sent l'insult més freqüent en tots els esports. Tu pots evitar-ho. Xiula falta a la LGTBI-fòbia. Doncs moltes gràcies. Fins aquí la meva presentació. Disculpeu, que crec que l'Emma potser té un problema de cobertura. Emma? Hola. No de cobertura, però sí que potser hi ha algun problema tècnic amb el vídeo. No sé si em sentiu. Sí, et sentim. Pues, si vols continuar sense el vídeo, sisplau. Sí, voldria continuar traslladant una pregunta al Toni, si encara estem a temps, que ens han passat, de com es manifesten les conductes LGTBI-fòbiques en les instal·lacions o espais esportius. Doncs, exemples d'això tenim moltíssims. O sigui, per exemple, a la majoria dels espais esportius es continua cridant maricón als esportistes, sí, no. O sigui, tingui una tendència sexual o una altra, perquè això es continua considerant un insult. Després, per exemple, la majoria dels pavellons no tenim espais, per exemple, espais segurs perquè les persones trans
pugui canviar-se de roba en un espai íntim, per exemple. Quan arriba una persona transsexual, per exemple, a un poliesportiu i demana un espai d'aquest tipus, pues a vegades l'envien al vestuari de les persones amb minusvalia, amb la qual cosa tampoc és aquest el tipus de vestuari que s'haurien de donar. I podríem estar parlant de molts exemples de com en espais esportius continuen donant-se aquest tipus de conductes LGTBI-fòbiques. Moltes gràcies, Toni. Aquesta, de fet, era un dels temes que també volíem abordar a través de la taula rodona, que iniciarem ara. I és que ja dèiem des del principi de la jornada que el món local és absolutament essencial per visibilitzar, incorporar i naturalitzar la diversitat afectiva sexual i de gènere en el món de l'esport. I fixeu-vos bé que hem dit tres paraules que es diuen molt, molt, molt ràpid, però que impliquen un llarg camí. I com tot camí, amb molts obstacles, però també amb moltes oportunitats. En aquest sentit, ara entrarem en matèria a través de tres experiències locals. Com us deia, una taula rodona on precisament abordarem dos blocs: obstacles, oportunitats i reptes, i un segon bloc sobre recomanacions per tal d'incorporar la diversitat sexual i de gènere al món de l'esport local. Recordar-vos que podeu fer-nos arribar aportacions, comentaris i preguntes a través del xat que traslladarem al final de la taula rodona. Però abans coneguem les experiències locals que comentàvem i que ens explicaran la Judit Acosta i Rion. Benvinguda, Judit. La Judit Acosta és tècnica coordinadora de projectes socials i comunitaris de l'àrea de drets socials del Consell Comarcal del Vallès Occidental i ens parlarà sobre la campanya "El Vallès Occidental, xiulem fora de joc a la LGTBI-fòbia", que van dur a terme, tot coincidint amb el Dia Internacional contra l'Homofòbia al Futbol, que es commemora el 19 de febrer. Bon dia. Em sentiu? Sí? Sí, bé, bé. Val, és que no veig la pantalla. Val. Bé, entenc que ja s'està compartint la pantalla. Gràcies, Emma, per la presentació i gràcies a la Diputació per convidar-nos a la taula. Us explicarem la nostra breu contribució també en l'àmbit. Fa poc que ens hi hem posat, però intentem anar fent algunes accions i progressar també amb la matèria. Per entrar una mica en context, comentar-vos que des del Consell Comarcal oferim alguns serveis ja en relació a la comunitat LGTBI. Llavors es va començar ja fa, des del 2018, a oferir el SAI LGTBI a tram conveni amb els ajuntaments de Sabadell i Terrassa, i que a banda d'això també es fan algunes accions, entre elles tallers formatius amb diversitat afectiva i sexual als instituts i també a escoles de la comarca, i també amb assetjament a les xarxes i bullying. Llavors, amb aquesta línia, a banda d'això, una de les altres accions que hem estat treballant són accions de sensibilització, entre les que s'hi compta la que us presentem a continuació. Llavors, aquesta acció la vam començar l'any 2020, just abans de la pandèmia, i la idea era fer una campanya informativa per treballar a l'àmbit, i aprofitant també el 19 de febrer, que és el dia contra l'homofòbia al món de futbol. Es va treballar conjuntament l'àrea d'esports i igualtat i amb comunicació del Consell Comarcal per oferir aquesta campanya a tots els municipis de la comarca i en especial als clubs esportius. Llavors es van fer tota una sèrie de materials que els podeu veure aquí, des de pancartes per penjar al camp, pòsters
i cordons per les bambes amb la bandera irisada i llavors els xiulets que ara us explicarem també per què els oferíem, amb diferents colors. Aquí només surten amb groc, però n'hi havia amb diferents colors. Llavors, l'any 2020 el que vam fer és iniciar una miqueta aquesta campanya a través de fent tots aquests materials i convocant a través també amb la complicitat de la Federació Catalana de Futbol, una col·laboració que va ser molt important. Amb aquesta complicitat vam convocar tots els clubs de futbol de la comarca, que són 102 clubs, a un acte, que bueno, aquí podeu veure les fotografies, a un acte de presentació d'aquesta campanya i explicant una mica en què consistia i com podien col·laborar. Van assistir 52 clubs, finalment, més també representants dels ajuntaments de la comarca. I la idea que teníem era en aquest acte explicar una miqueta, presentar un manifest que es va fer des del Consell Comarcal. Vam fer un primer manifest titulat també Xiulem fora de joc a la LGTB-fòbia, amb la idea que des dels clubs i des dels ajuntaments, si creien oportú, el següent cap de setmana, posterior al 19 de febrer, llegissin aquest manifest a l'inici dels partits i fessin una xiulada popular en el camp. Llavors, bé, això es va activar. Sabem que hi ha clubs a la comarca que ho van realitzar i, en principi, ja després ja teníem prevista tota una sèrie de formacions presencials també per oferir als clubs en relació a la diversitat sexual i afectiva, però es va veure parat també per la pandèmia en aquell moment. Llavors, de cara al 2021, ho hem reactivat i es va fer la difusió d'aquesta campanya a través de mailing. També ens hem vist una miqueta coartats amb confinaments i pandèmia, però hem intentat continuar treballant el tema. Llavors es va enviar un mailing tant als clubs esportius de la comarca com als ajuntaments, demanant també la col·laboració aquest any. Sabíem que hi havia camps en aquell moment, el 19 de febrer, que encara no hi havia públic, però sí que demanàvem que féssim, en aquest cas, una campanya a les xarxes, aprofitant la diada. Llavors, es va fer aquesta campanya que bàsicament el que demanàvem també era que fessin aquestes xiulades i que a partir d'aquí doncs ho pengessin a les xarxes per fer difusió de la temàtica. Llavors va haver-hi diferents clubs esportius, a Sabadell, a Castellbisbal, Castellà, Barberà, Montcada, que van fer també difusió de la campanya. I llavors, bueno, us ensenyo també la notícia una miqueta, que la idea era aquesta, també fer la difusió. I, per exemple, en l'estadi de la Creu Alta de Sabadell, a banda de la Piolaia, de fer un acte també polític amb diferents representants de la comarca. Després es va il·luminar l'estadi amb aquest missatge de Junts contra l'homofòbia. Què més? I bé, aquesta seria una miqueta els actes que s'han anat fent. Llavors també en les mateixes cartes, en els mateixos mailings, també es va enviar informació sobre un taller que oferim de forma gratuïta a tots els clubs esportius, tant per els càrrecs de la institució com també per l'staff tècnic, amb formació sobre LGTB-fòbia i com treballar a l'àmbit.
I de moment aquesta és la tasca que hem anat fent i la nostra idea seria començar, hem posat l'any 2022 aquí en la presentació, però la idea seria ja començar el mes de setembre, incorporant també una altra acció, que seria la de Practiquem el Corfbol al Vallès Occidental, que molts de vosaltres ja coneixereu, que és un esport també mixta, que busca també, bueno, que té diferents dinàmiques inclusives i que és un esport corporatiu. Llavors, la idea és oferir això tant als centres educatius com en els equipaments esportius de la comarca per incorporar-ho també a la pràctica habitual d'aquests centres i com a sensibilització també dins del marc de la campanya. Us puc posar una miqueta com a imatge, sense so, de què seria el corfbol per aquells que no hagueu vist cap partit. És molt semblant al bàsquet. Jugar amb unes canastes, són dos equips que són mixtes, hi ha nois i noies barrejats. I el que es busca és aquesta participació conjunta. Bé, fins aquí una miqueta la presentació. Després, si voleu, entrem una miqueta en detall també de quins obstacles ens hem anat trobant a l'hora de plantejar la campanya i les accions de la campanya i també una miqueta què és el que creiem o amb els errors que hem comès, també què és el que creiem que podríem recomanar o mirar com treballar amb més profunditat. Doncs, moltíssimes gràcies, Judit, per les teves aportacions i sí, de ben segur que després entrarem en aquest apartat d'obstacles. Ara passamos a la siguiente experiencia que nos trae Beatriz Villastrigo Fernández. Bienvenida, Beatriz. Beatriz Villastrigo es directora de diversidad de la Concejalía de Feminismo y Diversidad del Ayuntamiento de Fuenlabrada y ella nos expondrá la campaña que han llevado a cabo que tiene el nombre Sin Respeto No Hay Deporte. Bueno, primero, buen día y muchas gracias por la invitación. Estamos muy contentos de que habéis contado con nosotras y con nosotros para estas jornadas, que son muy interesantes. Es verdad que ahora hemos acabado un poco con el orgullo, pero sí es verdad que la experiencia que íbamos a compartir era la de la campaña que hicimos con relación al Día contra la LGTB-fobia en el deporte, que fue en febrero. Entonces, paso un poco, intento ser sintética y contaros un poco que el Ayuntamiento organizó una campaña de sensibilización para reivindicar los derechos del colectivo. Lo hicimos conjuntamente con la Concejalía de Deportes. Es verdad que nosotros tenemos la suerte que desde la Concejalía de Diversidad contamos con un trabajo transversal en todas las concejalías que trabajan en el Ayuntamiento. Y bueno, paso a compartir un poco la Power. A ver si me deja. Vale. Bueno, pues se decía, en relación al Día Internacional contra la Homofobia en el Deporte, conmemorando este día, programamos un programa de sensibilización y defensa. Nosotros en la concejalía nos guiamos por cuatro acciones. Una es para el colectivo LGTB, que es el proceso de socialización, de tener espacios de socialización donde todo el mundo se pueda desarrollar de forma normal, integrada, diversa. Otra es la parte formativa, otra parte es la de sensibilización y otra es la de reivindicación. Esto contemplaba un poco varias esferas, ¿no? Uno de los objetivos era ese, el articular estructuras de apoyo en redes sociales que den visibilidad sobre la realidad LGTB en el ámbito deportivo, la puesta en marcha de recursos de intervención social para la prevención y eliminación de barreras, y en este caso era en el deporte, para que no sufran discriminación por motivos de su orientación sexual, la identidad, expresión de género y también la visibilización, ¿no? La programación que teníamos para esta campaña, que básicamente se centró del 15 al 21 de febrero, pues entregamos 2.000 cordones arcoíris a los equipos federados locales, hicimos un acto de adhesión a la Liga Arcoíris de la FEL,
Fuenlabrada es el primer ayuntamiento en firmar la con la federación la Liga Arcoiris. Es una liga en la que hay más de 55 equipos, entre ellos está el Rayo Vallecano, el Burgos, tenemos también el Córdoba, el Racing. Entonces, lo que quieren es visibilizar y empatizar un poco con el colectivo y concienciar y reivindicar los derechos, ¿no?, a través del deporte. Nosotros, ya te digo, contamos con esta actividad que fueron más de 30 clubes y equipos deportivos de Fuenlabrada, los que participaron en el vídeo que luego os voy a poner, repartimos de diferentes categorías, era fútbol, baloncesto, tenis, ciclismo. Entonces, y luego también esto estuvo acompañado con la grabación de vídeo que nos mandaron ellos fueron los que le dieron los cordones y ellos se encargaron de mandarnos los vídeos para hacer luego el vídeo, que también teníamos nuestros padrinos y madrinas, que eran referentes de Fuenlabrada del deporte, que acompañaban en esta exposición. Todo también hacemos intervención, nosotros creemos que es importante la parte educativa y de prevención, la intervención socioeducativa en los institutos, ¿no?, donde tenemos población joven. Y entonces en esto lo hicimos sobre todo con el Instituto de Dionisio Aguado a través de las asignaturas de educación física, y es verdad que contamos con un grupo estable de participantes del colectivo LGTB que vienen a hacer actividades con nosotras y con nosotros, y luego creamos otra parte que era la parte formativa de ponencia, que fue la parte de los titanes de la ponencia Madrid Titanes Club Rugby, que le he visto además que habéis contado con ella y que está adherido a otras esferas. Y que, bueno, que tenía que ver un poco con la visibilización y la prevención de la violencia y la homofobia y la LGTB-fobia, perdón, en las gradas, ¿no? La visibilización de esta problemática, no solo en los campos y en los clubs, sino en las gradas, en los entrenamientos, en todo lo que marca un poco el deporte. Y las sesiones formativas que llegamos haciendo de sensibilización, que las hacemos durante todo el año, que se centraron más en este tema, en los centros de enseñanza secundaria. Los colaboradores que tuvimos para esta actividad pues fueron la Asociación LGTB que tenemos por excelencia en Fuenlabrada, y luchamos contra y defendemos los derechos del colectivo LGTB y promovemos tolerancia y hacemos, como decimos, otras actividades que son de socialización, de ocio, formativas, y siempre hacemos colaboraciones con ellos, por ejemplo, en el Orgullo, en esta en concreto, en todas las actividades que hacemos contamos con ellos, ¿no?, como parte de agente social. La Concejalía de Deportes, que es la que nos brinda un poco el enlace para llegar a todas las esferas deportivas y a todos los clubes deportivos, y la verdad es que hicimos un trabajo conjunto muy rápido, porque además fue una cosa que se nos ocurrió y enseguida no sabíamos qué aceptación íbamos a tener, además en un clima de pandemia, no sé cómo iban a estar esta situación, y la verdad es que la respuesta fue estupenda. Y, como os he dicho, la Liga Arcoiris, fuimos el primer ayuntamiento en firmar con la federación, y firmaron tanto el ayuntamiento con el Club de Fútbol Fuenlabrada, que es ubicado en la ciudad de Fuenlabrada, que juega en segunda división, y el Urbas Fuenlabrada, que es un club de baloncesto que juega la Liga Andesa. Estos dos clubes son muy potentes a nivel de referencial en nuestra ciudad en el deporte. Entonces, era muy importante, primero, que un equipo deportivo de fútbol y el club de baloncesto Fuenlabrada pues adherían a esta liga para adherir el compromiso. Como os he dicho, bueno, aquí viene un poco cómo se hizo, como decimos, la firma, en la que estuvo también invitado claramente, firmaba la FEL para la Liga Arcoiris. Esta es un poco el eslogan de la campaña, sin respeto no hay deporte, contra la LGTBofobia, que estuvimos haciendo difusión por todos los espacios deportivos también y culturales de la ciudad. Las imágenes de la campaña, bueno, que esos son los cordones que repartimos, que ahora veréis que la verdad tuvieron bastante aceptación, se nos acabaron todos, y bueno, pues la jornada de contra el odio en las gradas, ¿no? Las gradas sin odio. Otra colaboración que hizo el Urbas Fuenlabrada, que la verdad es que siempre colabora muchísimo con nosotros y con todas las actividades que hacemos, se hizo una equipación específica para ese día, que aquí lo veis, ¿no? Y lo vistieron en esos partidos, y luego nos lo han cedido para que hagamos promoción con otras actividades, que las sorteemos en todas las actividades que hacemos de difusión o de participación. Hicimos un quiz también a través de Fuenla Entiende, que era un quiz que para saber conocimientos y para la participación, un poco para dar a conocer determinados aspectos que a lo mejor a través de las redes llegamos a más gente. Y el coloquio que os he dicho. Esto es alguna de los carteles que hicieron los chicos y las chicas de los institutos, que los tenemos recogidos y con eso forraron todos los centros. Y esto, bueno, es lo último que hemos hecho, que es un muro de un colegio que hemos puesto
con el deporte, con la, el deporte inclusivo y diverso, un poco que ejemplifica lo que queremos hacer, y es la decoración que hemos hecho en el colegio. Y bueno, yo ahora, si luego tenéis más preguntas, bueno, decir que al final os voy a compartir el vídeo, porque independientemente de lo que yo os cuente, viendo un poco el vídeo vais a ver la aceptación que tuvo. Creemos que era importante visibilizarlo, llegar a todos los deportes, y bueno, sí es verdad que luego la mesa lanzaremos un poco los condicionantes que tenemos a la hora de intervenir, pero bueno, que os voy a poner el vídeo. A ver, yo creo que me da tiempo que lo veamos. A ver. Le damos al play. A ver, está el play. Y aquí lo tengo escondidito. Sin respeto, no hay deporte. Porque Fuenlabrada y el deporte sigan siendo un ejemplo de respeto y tolerancia. Diversidad y respeto en los terrenos de juego. En mi deporte tienes hueco. Nuestro compromiso es que cualquier persona practique deporte libremente y sin miedo. Juntos hacemos un gran equipo. Todas y todos jugamos en el mismo equipo. Por una carrera en la que ganemos todas y todos. Tú eres la afición arcoíris. Los equipos tienen que ser diversos. ¿Quieres ganar? Suma diferentes. Respeto dentro y fuera del tatami. No importa de qué equipo seas. El deporte no entiende la LGTBfobia. Respetarnos vale un triple. Respeto dentro y fuera de la cancha. Si no estamos todas y todos, nadie gana. ¡El deporte es diverso! El deporte a color es más bonito. Bueno, pues básicamente es que sí tuvo buena acogida y que al final nosotros sí es verdad que estamos en una ciudad, en un municipio que estas cosas tienen, se nos hace bastante fácil, ¿no? Tenemos bastante acogida por parte de todos los clubes, de todos los deportes y aunque tenemos pues eso, nuestras cortavisas y nuestro handicap para muchas cosas, la verdad es que de momento estamos muy contentos y muy contentas con toda la aceptación que todas las actividades que hacemos para la tolerancia y la diversidad. Y bueno, pues yo encantada y paso a la siguiente ponente. Gracias. Pues muchísimas gracias, Beatriz, por tu exposición. Y ara donarem la benvinguda a la Blanca Nualart Barba, tècnica responsable en matèria de gènere i programes esportius transversals del Consell Català de l'Esport de la Generalitat de Catalunya.
la Blanca Nualart ens aportarà algunes accions de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física en matèries de recerca i investigació, de formació a persones professionals de l'esport i sensibilització i visibilització de la diversitat sexual i de gènere. Blanca, endavant. Moltes gràcies, Emma, per la presentació. Intentaré compartir la presentació. La veieu? La veieu? Sí, es veu. Perfecte. Doncs, a veure, molt bon dia a tothom i moltes gràcies en nom del Consell Català de l'Esport per la possibilitat d'exposar des d'aquesta finestra les actuacions que fem des de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya. Abans de començar, m'agradaria felicitar i donar l'enhorabona per l'excel·lent i interessant ponència del Toni Travieso i de les companyes Judit i Beatriz. Estic convençuda que tot suma per avançar. Bé, comencem. Us citaré, us relacionaré en aquesta presentació alguna de les actuacions de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. En primer lloc, citar que tenim una excel·lent coordinació i col·laboració des del Consell Català de l'Esport amb la Direcció General d'Igualtat, actualment Secretaria d'Igualtat, de l'àrea d'Igualtat i Feminismes, a través de l'àrea LGTBI. Amb aquesta direcció general també participem amb el Pla Interdepartamental de Polítiques LGTBI, treballant conjuntament en la formació, l'elaboració de recomanacions, l'atenció integral, el seguiment i la intermediació, juntament amb l'àrea LGTBI. Donem suport a entitats esportives, federacions esportives, consells esportius, clubs, serveis d'esports de les universitats i professionals de l'esport, esportistes i estudiants de l'àmbit esportiu. Amb accions de sensibilització que fem sobre aquestes entitats i de difusió de la llei 11/2014, també donem assessorament i fem intermediació i accions de formació. I també, des del Consell Català de l'Esport, donem ajudes a entitats esportives correctament inscrites en el registre d'entitats. Fem també, col·laborem i promovem els dies internacionals contra la lesbofòbia, bàsicament i principalment el 19 de febrer, el Dia Internacional de la Lesbofòbia en el futbol, on juntament amb la Federació Catalana de Futbol engeguem una campanya i un manifest que convidem a tots els clubs de futbol del país a sumar-se al manifest. Aquesta campanya també s'ha extès a altres, com s'ha explicat abans, a altres esports més enllà del futbol. També reproduïm la campanya del 17 de maig contra la lesbofòbia i del 28 de juny al voltant de l'orgull. Per un altre costat, també col·laborem de forma activa amb jornades des del Consell Català de l'Esport i des de les persones especialitzades de l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, amb jornades, xerrades, taules rodones i treballs sobre la diversitat sexual i de gènere amb l'esport. Volia fer menció en aquesta presentació també que hem posat dues eines que formen part de les eines bàsiques de treball dels clubs i les instal·lacions esportives, que són la guia de violència sexual a l'esport, reconèixer, parlar i actuar, i el vídeo fet sobre la guia i de forma més gràfica, elaborat per l'INEF, de la violència sexual a l'esport, de què parlem. Això són dos instruments que permeten a les entitats esportives estar al cas per reconèixer i actuar enfront als diferents tipus de violència que es produeixen. I també es mencionen les violències que es produeixen sobre les persones amb diversitat sexual i de gènere. També ho posem a l'abast dels clubs i de les entitats i professionals un ampli recull bibliogràfic sobre diversitat sexual i de gènere en l'educació física i l'esport, que difonem a través de les webs de l'INEF i del Consell Català de l'Esport. Allà trobareu normativa, guies de clubs LGTBI, articles, llibres i elements audiovisuals per poder treballar
aquesta temàtica. Bé, també volia presentar-vos que abans, no recordo si el Toni en la seva presentació n'ha fet menció, l'actuació que hem fet aquest any dintre del programa Talent Creatiu i Empresa. Aquest programa és un programa que du a terme el Departament d'Educació amb la col·laboració de la Direcció General d'Igualtat, i en aquest any que es fa sobre centres d'ensenyament, centres educatius que imparteixen ensenyaments d'arts i de disseny, i que aquest any s'ha proposat un concurs sobre un cartell de diversitat sexual i de gènere en l'esport. Altres anys ha sigut sobre aquest cartell, s'ha fet sobre la diversitat en altres àmbits, i aquest any ha sigut l'àmbit de l'esport el protagonista. En aquest concurs hi hem participat més de 15 centres educatius de tota Catalunya que imparteixen cicles formatius d'art i de disseny, i la guanyadora ha estat la Marta Palau, una alumna de l'últim curs d'aquests ensenyaments de l'Escola d'Arts d'Ondara de Tàrrega, i també s'han fet mencions especials als cartells que veieu en pantalla de la Yaiza Peña de l'Escola Massana i de Barcelona, i la Noemí Morinaca de l'Escola Illa de Sabadell. Aquests i altres cartells que s'han promogut, perquè s'han presentat més de 50 treballs, en els propers dies i al llarg del curs que ve seran distribuïts als diferents ajuntaments de tota Catalunya perquè els facin arribar a les instal·lacions esportives i als centres esportius del seu territori. Per tant, ompliran de color i sensibilització les instal·lacions esportives. Per un altre costat, també mencionar que l'any 2012 l'INEF va organitzar, amb el suport del Consell Català de l'Esport, el workshop internacional, el quart workshop internacional sobre la temàtica LGTBI, educació física i esport. En aquest workshop, en aquesta jornada internacional, es van presentar els primers estudis realitzats a Espanya i a Europa sobre la situació del col·lectiu LGTBI. Referent a la formació específica, que de fet totes les persones que hem parlat fins ara, des de la presentació inicial del Toni Travieso, com les de les companyes Judit i Beatriz, feien menció a la necessitat impepinable de treballar la formació específica. Bé, us citaré quatre exemples del que fem a la Secretaria General d'Esport. Inicialment organitzem jornades de formació continuada juntament amb la Direcció General d'Igualtat des del Consell Català de l'Esport en centres universitaris que imparteixen el grau de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. No només a l'alumnat, sinó també que també s'assumen personal administratiu i de serveis i personal docent i investigador. Per tant, són jornades que versen i tenen la seva base en la Llei 11/2014 perquè les persones que seran futurs professionals de l'esport doncs estiguin al cas i incloguin la diversitat sexual en les seves actuacions. Per un altre costat, també per part de l'INEF s'ha incorporat continguts vinculats a l'LGTBI en diverses assignatures del grau de CAFE. Per exemple, s'ha inclòs el tema de l'homofòbia i la transfòbia en l'esport en l'assignatura de Sociologia i Història de l'Activitat Física i l'Esport i d'altres assignatures i màsters. També, des de l'Escola Catalana de l'Esport, del Consell Català de l'Esport, dins del crèdit de gènere i esport dels cursos de tècnics i tècniques esportius que imparteixen, s'han incorporat també continguts vinculats a la diversitat sexual i de gènere. Per últim, també mencionar que s'ha fet difusió dintre del personal de la Secretaria General de l'Esport, tant del CAR com de l'INEF, com del Consell Català de l'Esport i altres entitats, el microcurs sobre el deure d'intervenció en casos de discriminació de persones LGTBI. Aquest curs és perquè el personal de la Secretaria adquireixi coneixements suficients per saber identificar situacions de discriminació i conèixer com han d'actuar davant d'aquests casos. Bé, sembla que s'ha mencionat abans en algun moment, potser en la presentació del Toni,
vam treballar fa un temps juntament amb la Direcció General d'Igualtat des del Consell Català de l'Esport unes recomanacions per incloure la diversitat sexual i de gènere als espais esportius. Aquestes recomanacions que s'han difós a les entitats esportives, federacions, consells esportius, universitats, serveis d'esports, clubs esportius, etc., s'han difós per tota Catalunya i de forma massiva i les repetim amb periodicitat, parlen bàsicament de la i basen la seva argumentació en la llei 11/2014 per garantir el dret de les persones LGTBI i fan tota una sèrie de recomanacions en diferents àmbits, recomanacions pel que fa a la documentació i als tràmits per associar-se o per inscriure's a les entitats o a les instal·lacions esportives i, per l'altre costat, recomanacions en quant als espais, no? És a dir, es recomana a les entitats que disposin d'impresos i que vagin canviant els impresos perquè incloguin les tres caselles en el camp de sexe, que també recullin la diversitat familiar, i es recomana que realitzar les matrícules i les inscripcions a les entitats, als clubs esportius, que es puguin fer amb el nom sentit, igual que l'elaboració dels carnets de socis o sòcies i els abonaments d'usuaris i usuàries també puguin ser amb el nom sentit. Pel que fa als espais, que abans hi havia alguna pregunta del xat que també feia referència a això, es recomana disposar de vestidors i dutxes familiars i o individuals per preservar la intimitat d'aquelles persones que necessitin fer-ne ús. Per un altre costat, també es recomana disposar de serveis higiènics unisex. També en quant a la informació i a la sensibilització de les persones usuàries de les instal·lacions, es recomana visibilitzar cartells que incloguin això, la diversitat sexual i de gènere i familiar a les instal·lacions. La campanya i el concurs que ara acabem d'otorgar i que precisament demà fem un reconeixement en el Museu Colet a la autora guanyadora del cartell, aquests cartells que s'han elaborat per alumnes de centres que imparteixen arts i dissenys, seran distribuïts pels ajuntaments de tota Catalunya perquè els puguin fer arribar a les instal·lacions esportives del seu territori. Per un altre costat, també es recomana utilitzar un llenguatge inclusiu i no discriminatori i especificar també en els protocols, en els codis de l'entitat, que la diversitat sexual forma part del valor positiu de l'entitat. Com un valor esportiu més i de gènere i familiar. També es recomana a les entitats fer accions de sensibilització i fins i tot sol·licitar formacions a persones especialitzades perquè puguin exposar quin és l'abast de la diversitat sexual als usuaris i usuàries de les instal·lacions esportives. I també recomana a tots els clubs esportius que s'assumin a les campanyes institucionals de reivindicació dels drets de les persones LGTBI. Bé, seguim. No m'agradaria acabar sense fer esment a tot el treball que s'està fent en els últims temps referent al suport i la difusió de qüestions de recerca i investigació. L'any 2018... la doctora Anna Vilanova i la doctora Susana Soler i el doctor Anderson d'Anglaterra, a través de l'INEF, van fer un estudi on van examinar l'experiència del primer esportista d'alt nivell homosexual que ho va manifestar públicament. Com ha mencionat el Toni, es tracta de Víctor Gutiérrez, que actualment és un referent i activista dels drets de les persones LGTBI i és la cara visible per la seva repercussió mediàtica com a esportista d'alt nivell internacional. Per un altre costat, també destacar que l'INEF, a través de la convocatòria de redes d'investigació de ciències en el deporte del Consejo Superior de Deportes, ha obtingut els anys 2019 i 2021 el lideratge i per la creació de la red LGTBI Educació Física i Esport. I això és
una molt bona notícia, perquè els objectius d'aquesta red LGTBI en l'educació física i l'esport són impulsar la investigació, la formació i els foros sobre la diversitat sexual i de gènere en aquest àmbit, per trencar estereotips i que les persones que hi intervenen puguin treballar amb la diversitat sexual i afectiva i de gènere com a objectiu també. També volia destacar l'otorgament del finançament per part del Ministeri de Ciència i Educació a l'INEF de Catalunya del projecte de recerca I+D sobre homosexualitat, educació física i esport. Aquest és un projecte que és un estudi avalat pel Comitè d'Ètica del Consell Català de l'Esport i que té la participació de dues universitats catalanes, la Universitat de Barcelona a través de l'INEF i la Universitat de Ramon Llull a través del Centre de Blanquerna i altres universitats espanyoles del País Basc, València i Illes Balears i també universitats estrangeres de Colònia, la Berkeley University i la Universitat de Winchester. Es tracta d'una recerca I+D basada en 6 línies d'actuació, amb entrevistes personals i anònimes a estudiants de ciències de l'activitat física i l'esport i exestudiants i estudiantes, a esportistes, entrevistes també a entrenadors i entrenadores, a professors i professores d'educació física, també a entrevistes a entitats organitzadores de competicions i al públic en general. Aquesta és una línia d'investigació, hi ha una línia que està liderada per la doctora Anna Vilanova de l'INEF. Bé, i vull acabar també fent menció a la confiança d'estimació per part de la Comissió Europea d'un projecte Erasmus Plus Esports que s'ha presentat recentment a la convocatòria que va finalitzar el termini fa uns dies sobre la temàtica LGTBI en esport, en la que és un projecte que està participat per més de 5 entitats de 5 països, que està liderat per la John Bakkenstein Foundation de Bèlgica i que té com a soci de ple dret la Federació Catalana de Hockey. També, entre altres socis, la Federació Europea de Hockey. Aquest projecte europeu Erasmus Plus Esport compta amb la col·laboració directa també de l'Institut Nacional d'Educació Física i també de l'entitat d'Osona, Tal com Som. I, curiosament, i en relació també a la ponència lligant de l'Altoni, també compta amb la carta de suport de la UEFA, tot i que, tot i la polèmica que en els darrers dies s'ha generat per el fet de no voler il·luminar a l'estadi de Múnich en el partit de l'Eurocopa d'Alemanya-Hongria amb la bandera de l'Arc de Sant Martí. Bé, fins aquí la meva presentació. Ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots i totes per la vostra atenció i estic a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies, Blanca. Tenim un petit problema. La veritat és que ha estat molt enriquidor totes les experiències que ens heu aportat i és molt interessant, però anem molt, molt justes de temps per poder fer o allargar una mica el debat que teníem plantejat envers la taula rodona. Tot i això, sí que no voldria que marxéssim sense parlar una mica de dificultats i obstacles que us heu trobat a l'hora de desenvolupar les activitats i com heu afrontat superar-ho. La Judit ho comentava al principi de la seva exposició i Beatriz ha comentat que les ponen moltes facilitats però que també tenen sus hàndicaps. Què hàndicaps us habéis encontrado i quals han sido la manera de superar-los? Hola, sí?
A ver, bueno, pues, los hándicaps no son, es lo que decía antes Tony, ¿no? Porque primero, la búsqueda de referentes es importante, ¿no? Y ya mayor potencialidad de ese referente, mayor exposición le estás pidiendo a esa persona, ¿no? Y eso tiene que estar acompañado, como decíamos, un poco de que haya algo institucional que la avale y que tenga un apoyo, ¿no? Porque no tiene que ser al final la etiqueta o la bandera, lo que hemos hablado en algunas ocasiones entre compañeros, el pinkwashing, es decir, la utilización del LGTB como con un fin comercial o político, pero eso tiene que estar exento de, es decir, es una educación en valores que revierte en la ciudadanía. Y qué nos pasa un poco, como habéis visto, hay mucha colaboración, pero sí es verdad que lo que nosotros vemos es que al final los otros hándicaps que tiene el deporte es, primero, que existe la categoría femenina y masculina, con otros entornos, pues no, ese contexto no se da, con lo cual los estereotipos heteronormativos que existen a la hora de trabajar con los deportes, sobre todo en la parte más federada, la parte más profesionalizada, ¿no? Cuando ya empieza la competición, como hablábamos, hay otros condicionantes. Yo creo que es muy importante, igual que os decíamos, trabajar en el ámbito educativo. Yo creo que hay que trabajar con los clubes desde pequeño, ¿no? Porque sí es verdad que, aunque que la hay una discriminación real, sobre todo nos preocupa un poco las conductas evasivas de participación en el deporte, es decir, se genera una indefensión aprendida en la que, como no me puedo defender porque tengo esta situación, este contexto, no solo lo tengo cuando yo juego, sino lo tengo en las gradas, lo tengo en mi ámbito deportivo, con mis compañeros. Es importante trabajar desde las escuelas. Yo creo que, como decía Blanca, que a mí me ha encantado un poco, que ella plantea las acciones, es decir, que las infraestructuras que tenemos, aunque sean antiguas, hay que adaptarlas para que sea inclusivo, para que todo el mundo se sienta cómodo, para que esa inclusión sea normalizada y al final sea un espacio donde todo el mundo tiene su cabida, ¿no? Y por otro lado también el trabajar con los clubes, es decir, el lenguaje es muy importante, cómo se entrenan a los chicos, qué lenguaje se utiliza, qué es broma y qué no es broma, cómo están implantadas determinada terminología, ¿sabes? En determinados espacios, ¿sabes? Deportivos, sobre todo muy masculinizados, en los que eso hay que hacer consciente a la gente del daño que está haciendo o al final la repercusión que tiene. Porque al final es lo que debería, no solo que tú te sientas discriminado, ¿no? Como colectivo LGTB, sino que no accedes, tienes una conducta evasiva en la que no accedes porque no te vas a sentir cómodo, porque no vas a incluir en este deporte, ¿no? En el tema de fútbol que está más masculinizado o en el tema a lo mejor de gimnasia rítmica, es decir, que a lo mejor no tienes esa opción, estás bastante limitado. Y luego es verdad que, como decían los titanes en la ponencia, hay que trabajar mucho el tema de las gradas, no ser permisivos, ¿sabes? Porque yo creo que hay una permisividad bastante importante en el tema de las gradas y al final, pues eso, también dar la información a que hay determinadas cosas que son punibles, que son denunciables, que hay otras que son delitos de odio y al final apoyar a aquellas personas que, igual, que salgan del armario o aquellos equipos que se manifiesten, ¿no? Y que tengan, pues, apoyarle desde las instituciones con infraestructuras económicamente y con formación. Y formar sobre todo a entrenadores, a clubs, a escuelas deportivas, ¿no? Y bueno, yo más o menos así pincelada, seguro que luego cuando acabo se me ocurren muchas más cosas que contaros. Pero bueno, la verdad es que ha estado súper interesante. Tanto Judith como Blanca como Tony habéis dicho cosas que yo creo que teníamos ahí en el tintero y que al final son problemáticas generales que tenemos todos y todas. Y que entonces, bueno, cuando son generales es porque al final tenemos que abordarlas de ámbitos más amplios. Y bueno, que muchas gracias. Y al final, yo no sé catalán, pero me he enterado de muchas cosas que os agradezco. Me he enterado casi de todo, o sea que no os preocupéis por mí porque estoy encantada, ¿vale? Judith. Sí, jo una cosa molt concreta, molt específica, perquè crec que la Beatriz ja ha fet un bon recull de moltes de les dificultats. En el nostre cas, la formació que us comentava que oferim als clubs, el primer any no es va poder fer perquè es volia fer presencial i va haver-hi el confinament. El segon s'ha ofert online i dir-vos que tot i que s'ha fet difusió a tots els clubs i ajuntaments de la comarca, no hem tingut cap demanda d'aquesta formació una mica específica tant amb equips directius com esportius dels clubs. Llavors, la nostra idea, jo entenc que pot ser, o sigui, com a error nostre, que potser no és una dinàmica o un plantejament adequat pels clubs, que hem de buscar algun altre tipus de format.
I la nostra idea és aquest any ja fer un porta a porta, és a dir, fer una sessió com un acte de presentació de la campanya a tots els clubs i llavors fer un porta a porta, anar en aquests clubs, donar el material i demanar quines necessitats tenen o com podríem entrar a fer aquesta formació d'una manera que amb ells els hi resulti més pràctica. Que jo crec que aquí poden haver-hi dues coses, eh? Per una banda aquesta part nostra i per l'altra que sí que comença a haver-hi una consciència més dels drets i de les llibertats individuals, comença, però que costa involucrar-se o pensar que que nosaltres hem de fer alguna cosa per canviar-ho. No? Veiem com que, bueno, doncs que sí que cada persona té dret a desenvolupar-se com consideri, però que ens costa entendre que nosaltres també podem fer pràctiques per canviar tot això. I moltes gràcies per tot, eh? Crec que ha sigut molt interessant. Moltes gràcies. A mi em sembla tan bàsic el tema de la formació, perquè sense formació, si la gent no coneix, el que no coneix no existeix, i al final, a mi m'alegra veure de que totes les entitats que hem parlat precisament avui tenim aquest interès, per fomentar la formació. Clar, tots sabem, no?, el món de l'esport, lo tradicional que és, lo binari que és, lo difícil que és canviar estructures, reglamentacions, no? Perquè no només depenen de nosaltres, sinó que van lligades i assimilades a àmbits superiors de competició, sobretot en l'esport federat, però també és veritat que a poc les federacions van demanant formació, van obrint-se cada cop més a la diversitat sexual i comencen a mirar a veure com han de tractar també i com han d'adaptar les normatives per poder-se adaptar a aquesta necessitat i poder donar a tothom la igualtat d'oportunitats. No? Clar, un dels exemples, per exemple, no sé si estaràs d'acord també, Toni, és la inclusió cada cop més de fórmules mixtes, fins i tot en el programa olímpic. Val? O sigui, perquè una competició arribi al programa olímpic, aquesta competició s'ha d'haver tastat i ha d'haver passat el seu recorregut. No? Llavors, en el programa olímpic està incluint competicions mixtes d'atletisme de relleus, de natació sincronitzada, de tenis taula amb equips mixtes, de tenis, de bàdminton, d'hípica. Vull dir que s'està incluint en el programa olímpic, perquè el Comitè Olímpic Internacional també s'està posant les piles i també té una demanda per part del col·lectiu, no? També tenia interès de mencionar aquest aspecte també, no? No sé si estaràs d'acord, Toni. Completament d'acord. De fet, no sé si sabeu que València, per exemple, és una de les ciutats finalistes per l'otorgament dels Gay Games que faran el 2026. I una de les coses que hem fet des de l'ADI i amb les entitats, o sigui, en conjunt de les entitats valencianes, és proposar que les competicions, totes les competicions dels Gay Games, siguin o bé en categoria femenina o bé en categoria mixta. I això és una cosa que nosaltres des dels clubs estem intentant promulgar, perquè creiem que és una cosa molt interessant, molt important, i és una barrera important que hem de trencar, que és el binarisme aquest que existeix en el món de l'esport, i sobretot el masclisme, que déu-n'hi-do. Clar, a poc les entitats es van sumant o van sentint la necessitat d'ampliar els seus codis ètics, d'elaborar protocols, de formar-se per tot allò nou que els hi està arribant i que hauran de donar resposta, no? No sé, posem exemple, la Federació Catalana de Natació ha començat en els cursos de tècnics de les diferents disciplines de la seva federació a fer formació on inclou també temes de diversitat i de sexual i de gènere i també temes de violència. I la violència té tantes cares que, no? La violència en l'esport també té tantes cares que també ho agafen, no? Jo l'única cosa que, si puc afegir una cosa, Emma, si em permets, sí. Si primer us dono les gràcies, o sigui, les grandíssimes gràcies a totes, Beatriz, o sigui, per totes les experiències que s'han viscut aquí avui, per totes les coses que s'han comentat,
Sí, em consta que des de la Generalitat i des dels diferents ajuntaments s'està treballant bastant en això. L'única cosa que voldria afegir és que en nom de totes les clubs inclusius del territori espanyol, nosaltres estem aquí. O sigui, aprofiteu-ho de nosaltres. Utilitzeu-nos. Ens deixem utilitzar. Vull dir, nosaltres som els que patim aquest tipus de situacions. Utilitzeu-nos en tot el que voleu. I, a més, de franc. O sigui, no necessitem ni cobrar ni necessitem gaires esforços. Estem disposats a col·laborar en tot el que calgui des dels nostres clubs, perquè, evidentment, nosaltres som els que sentim aquestes coses en primera instància i ens agradaria col·laborar més amb totes les accions que s'estan portant a terme des de totes les administracions. Això us ho deixo per endavant, que crec que potser és la demanda més gran que tenim. Que ens incorporeu a aquestes coses. Doncs moltíssimes gràcies, Toni, i queda dit per totes aquelles persones que esteu participant en aquesta jornada, que malauradament se'ns ha passat molt ràpid i haurem de tancar aquí, tot i que ens hagués agradat allargar una miqueta més aquest debat. Però ens ha quedat clar, i el que comentàveu una mica fa un moment, que una de les grans conclusions és que la formació ha de ser una eina cabdal, juntament amb un treball transversal, tant a nivell interdepartamental com amb el teixit associatiu, donat que l'esport al final està absolutament, és un estructurador dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Voldria donar les gràcies tant al Toni, a la Blanca, a la Beatriz i a la Judit per les seves aportacions. I moltíssimes gràcies a les persones que heu estat seguint aquesta jornada. Gràcies per la vostra participació i us animem a seguir treballant per recórrer aquest camí que dèiem abans, que està ple d'obstacles, però després de tot també reptes i aliances en l'àmbit esportiu i local i la diversitat sexual i de gènere. Moltíssimes gràcies a tots i tanquem aquí aquestes jornades. Gràcies a vosaltres. Fins la propera.